Els Mossos d'Esquadra i l'Oficina d'Atenció a la Víctima a l'Ebre han hagut d'atendre aquest any més de 300 víctimes de violència masclista. Les xifres continuen sent molt altes i el que és encara més preocupant, no milloren respecte d'anys anteriors. Connectem ara amb els companys de Canal Terres de l'Ebre, el Ferran Jovenil i el Roger Font, perquè ens expliquin quin protocol poden seguir les víctimes a la zona. Roger, molt bon dia. Molt bon dia. Doncs els protocols són principalment la denúncia. Aquí continuen havent el CIAT i el Servei també d'Atenció a la Dona. Nosaltres som a l'edifici de les delegacions, on aquí hi ha una exposició que es podrà visitar al llarg del dia d'avui, també l'acte institucional previst a les 12. Volem parlar primer de tot d'aquestes dades. No sé si, Marc, són preocupants aquestes dades, tenint en compte que s'assemblen molt a les de l'any passat i la tendència continua a l'alça, a l'Ebre. Sí, les dades continuen a l'alça. Sí que hem de dir que també sabem que els casos que surten a la llum malauradament només són la punta de l'iceberg i que, per tant, per l'altre costat també és bo que surtin a la llum, perquè és la forma de poder identificar i poder-los fer front entre tots. Evidentment, sí que són dades preocupants, en el sentit en què hem de fer tota aquesta sensibilització, tota aquesta prevenció per atacar de rere fons aquesta xacra que tenim de les violències masclistes al nostre país. Avui dèiem, hi ha previst un acte a les 12 aquí a l'edifici de les delegacions. També hi ha aquesta exposició que es pot visitar. Quins actes més hi ha previstos i amb quin missatge? Bueno, el missatge del manifest institucional d'aquest any és que el 25N ha de ser tots els dies, sobretot aquesta conscienciació a tota la ciutadania, homes i dones, per a que no mirem cap a un altre costat i que entre tots puguem i ens fem responsables de denunciar i de també eliminar estos, a vegades, que són micromissatges que evidentment tenen un impacte negatiu en les dones, perquè el que volem és que les dones puguem ser lliures i puguem anar sense por pels carrers, com seria lo lògic, arribar a aquesta igualtat que necessitem tenir i no tenir aquestes vulneracions dels drets humans que tenim només pel fet de ser dones. Hi ha multitud d'actes a tots els municipis del territori i també està agraïment a tots els ajuntaments, consells, entitats i fundacions que s'han volcat una vegada més, però també recordant, com diem al principi, que el 25N i les accions són de cada dia. Moltes gràcies, Marc Lleixà, coordinadora d'Igualtat i Feminisme. Avui tenim també amb nosaltres per parlar dels protocols a seguir la Isabel. Ella és tècnica de l'oficina de l'Institut Català de la Dona de les Terres de l'Ebre. Isabel, explica'ns quin és el protocol que ha de seguir una dona i que cada vegada aquests protocols s'estan millorant més, s'estan perfilant més. Ara hi ha prevista també una enquesta per poder acabar de perfilar quines són les necessitats i quins són els passos a seguir, no? El protocol que tenim a l'Ebre és el protocol de l'abordatge de la violència masclista. Aquest protocol és de l'any 2009 i naix de la llei 5/2008 d'erradicació de la violència. I quan se detecta un cas, el cas se pot detectar a diversos llocs, se pot detectar a serveis socials, se pot detectar als serveis sanitaris, se pot detectar a qualsevol lloc. El que és important és que una vegada detectat s'acompanya la dona al servei adequat. Si aquesta dona finalment decideix presentar una denúncia, tindrà des del juliol d'aquest any l'acompanyament d'un lletrat des del principi, des de que va a la comissaria. Després, quan va al jutjat, a més, també tindrà l'acompanyament a la víctima, que és un acompanyament psicològic i de reforç. I el més important de tot, quan surt del jutjat, ha de poder anar als serveis especialitzats per a poder fer la recuperació d'aquesta dona. Parlem de dades. Al principi dèiem que hi ha més de 300 víctimes que s'han atès des de diverses oficines, també Mossos d'Esquadra, enguany. Són xifres molt similars a les de l'any passat també. Hi ha molts serveis, hi ha moltes eines que es fiquen a disposició de totes les víctimes. Una d'aquestes és els pisos d'acollida. No sé si tenim xifres de quantes persones estan en aquests pisos, quantes noies estan, dones estan en aquests pisos i si aquestes xifres ens han de preocupar a les Terres de l'Ebre tenint en compte la població que tenim. A veure, les dades que tenim, sí, són al voltant de 300-350 dones que són ateses cada any pels diferents serveis, però no només tenim els pisos d'urgència. Els pisos d'urgència el que serveixen és per a quan una dona acaba de tindre un maltractament i no té un lloc on poder anar si li ofereix aquest pis. Però el que és més important és la seva recuperació, que això s'aconsegueix amb el servei d'intervenció especialitzada, que és el CIE, que fa un procés en la dona.
Moltes gràcies, Isabel, per haver-nos acompanyat en directe. Dèiem que estem pendents dels actes que es duran a terme avui a tots els municipis, especialment aquí l'acte central a les Terres de l'Ebre, a l'edifici de les delegacions a la Generalitat, i també els que es faran als diversos consells comarcals de les Terres de l'Ebre. Els quatre també hi ha actes previstos, i durant la tarda també hi haurà diverses concentracions a la resta de municipis. Roger, companys de Canal Terres de l'Ebre, gràcies per aquesta connexió. Molt bon dia.